Així, Ausiàs Marc. Així estigué la casa on visqué Ausiàs Marc. D'ací el tragueren, mort, amb els peus per davant, envers la catedral. Carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina. Penses els darrers anys d'Ausiàs Marc, perplexe amb la vivacitat dels poetes locals de l'Horta de València. Jo sóc aquest que em dic, es colpejava el pit, el puny com una pedra, insistint foscament. I se'n tornava a casa, irritat, en silenci, barallant l'epigrama ple de dificultats, unes banalitats del tot insuportables. Un dia es va morir com es mor tot el món. Jo sóc aquest que em dic. Agafats de les mans, vàrem llegir la làpida i seguirem després pel carrer de la Mar. Ens atreia a la casa i altre dia tornarem. I hem tornat molts dies, carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina. Hem entrat a la Seu, hem vist la sepultura d'Ausiàs, hem mirat aquell Sant Vicent, vell, que pinta Jacomart. Tornem algunes voltes. El carrer de la Mar, el de les Avellanes. Així estigué la casa on visqué Ausiàs Marc. Així, de cos present, estigué Ausiàs Marc. De cos present. Jo sóc aquest, un sacristà de la Seu em comptava com refent el cos d'Ausiàs, amb fils ferro, enllaçant trossos d'ossos. Un migdia de llum exasperada, anàrem a Beniarjó jo. Collires unes flors en un marge. Les volies deixar en aquelles ruïnes. Creuarem en silenci les ruïnes. Pensarem a Ausiàs Marc allí, l'esclava de 5 mesos. Amb el fill bord creixent-li retornarem després a Gandia. Tu duies les flors a la mà. En eixir de Gandia les llençares a l'aire de Gandia i de tirant-lo blanc. Jo sóc aquest que em dic, carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina. La teva mà en la meua com un grapat de terra, arrelats l'un en l'altre.